procurem tenir tot el que es trobaran en el món, no?, estudiantil, aquí i aplegat a l'Àtrium de Viladecans, les universitats, els cicles formatius que poden fer per assolir allò que diem que és l'èxit educatiu, no?, de la seva trajectòria vital, que no és més que tenir oportunitats per ser feliç a la vida i dedicar-te a allò que t'agrada. La vida ja els hi ha explicat inclús la persona que ha vingut a fer la ponència central, que la vida és difícil i que passaran moments dolents, però que ells han d'anar triant a la seva vida i nosaltres com a administració hem de procurar que tinguin totes les oportunitats. La idea fonamental és, sense desmereixer i sense de pensar això que el talent se'n vagi, doncs allò, ampliar més les opcions vitals, no? Perquè jo crec que és determinant. Hi ha tres elements que ens semblen absolutament també claus que hem de tenir molt present, que són les tres T's, correcte? Que és el talent, que és la tecnologia i que és la tolerància. Aquestes tres T's, mantenir-les ens ajudarà molt a orientar-nos bé en el futur. Jo faig el batxillerat tecnològic i últimament, després de la visita que vam fer a l'Autònoma, em vaig començar a decantar més per la branca d'informàtica. Llavors estava dubtant en si fer telecomunicacions, telemàtica o informàtica, i a veure si ara puc fer, puc veure cap on tiro. Vaig al batxillerat artístic i encara no estic molt segura de què vull fer l'any vinent, però està relacionat clarament amb el món audiovisual.